Sí. Esperem que sí. Sí, sí. És d'hora encara. Sí. Ara tornem. Sí. Aquest any no feu recordatori, no? No, tenim... se'ns van acabar. Jo no estava convençut. Gràcies.
Bueno, encara... Encara anem fent. Sí, sí, sí. Vinga. Una mica de sombra, sí. Vinga, adéu, gràcies. Au, a vosaltres, adéu, adéu. Bora, ué.